És un dia també especial perquè, a més de commemorar el naixement de la primera Universitat Popular entretim vincles amb en la Universitat de València, amb la que compartim molts objectius i caminem paral·lelament en col·laboració i estima. Hem de felicitar la Universitat Popular de l'Ajuntament de València i, per tant, felicitar-nos totes i tots, per recuperar la memòria del seu passat, per reconèixer els valors nobles que que l'acompanyaren en el seu origen i donar-los protagonisme a l'encetar una nova etapa. La Universitat Popular té un valor clau que la fa una institució singular i és, sens dubte, la seva repercussió social, un valor que va molt més enllà de la formació, l'animació sociocultural o el creixement personal de cada participant. La Universitat Popular ha acompanyat aquesta ciutat al llarg del temps en la seva evolució i continua mantenint vigent la seva utilitat, el seu objectiu que sempre serà necessari i valuós, la participació social, l'accessibilitat a la cultura, la lluita contra les desigualtats en tots els sentits, a través de l'educació, la inclusió social, la solidaritat.